L'efectivitat li va permetre al Club Esportiu Banyoles endur-se aquest diumenge al migdia 3 punts valuosíssims del municipal Germans Gonzalvo de Mollet. Segon triomf consecutiu fora de casa que permet als del Pla de l'Estany allunyar-se de la zona perillosa i entrar al nombrós grup d'equips que lluiten a la part mitjana alta de la classificació. Era importantíssim treure un bon resultat de la visita a Mollet, Cué i que encara no ha guanyat cap partit per allunyar un rival directe i seguir consolidant el creixement del projecte capitanejat per Roger Vidal. Va ser un duel equilibrat amb excés de joc al mig del camp entre dos equips als qui costa molt generar perill i marcar gols. La majoria d'accions del primer temps van ser en xuts llunyans o en accions de pilota aturada que no van comprometre cap de les dues porteries. Després d'arribar al descans amb un merescut empat a 0, els dos equips van intentar fer un pas endavant. El Banyoles va avisar amb un primer xut de falta massa centrat i poc després era el local Otman qui feia un xut creuat que desviava Bertrina amb la punta dels dits. Al minut 73 va arribar l'únic gol del partit en una acció on Marc Pagès va recollir una passada des de l'esquerra i es va regirar amb molta rapidesa per marcar el 0-1. D'aquí fins al final, el Banyoles no va passar angúnies i va poder celebrar una victòria important. Jo no sé si pels aficionats ha sigut un partit molt atractiu, però sí que ha sigut molt intens, hi ha hagut molt de joc de mig del camp. I no estic amb la sensació que qui marcava primer s'emportaria el partit just. Bueno, al final, qui la fica dintre guanya, no? Sí que ha estat molt igualat, però poder... Jo escombro cap a casa i m'agradaria pensar que som justos vencedors. No hi ha canvis al capdavant de la classificació. L'Escala segueix amb camí ferm, sense cedir ni un sol punt. Els d'Arnau Sala sumen 18 punts i ja en tenen 6 d'avantatge sobre el Can Givert, que és segon, i 7 sobre el Lloret, que ocupa la tercera posició. Amb el seu triomf, el Banyoles arriba als 8 punts i és desè. Això sí, empatat amb els 3 equips que té per sobre i només a 3 punts del tercer classificat. El proper partit dels banyolins serà diumenge a 2:45 de la tarda a casa contra el Torelló.